Mundo Deportivo presenta Figo, Codro, Popescu, Cuéllar, Pòquer de cracs. Han estat dies plens d'anades i vingudes. Un estiu d'arribades. De comiats dolorosos. No te preocupes, hombre. De firmes. Presentacions. Estrenes. Explicacions. Si he molestado a alguien. I de trepitjar per primera vegada el verd tapís del Camp Nou amb el nou pòquer d'asos del Barça 95-96. Ei, sóc el Murri, i aquí tens les llibretes joves de Caixa Penedès, la primera i la júnior. Tu hi poses diners i et donen regals. Uau! Bosses, motxilles, rellotges i pels menuts 3.000 pessetes i un pitet. Vine a buscar el supercòmic! Ara nosaltres, Caixa Penedès, la primera i la júnior. Luis Figo, nascut el 4 de novembre de 1972 a Lisboa. Ha jugat en els clubs Pastilles i Sporting de Lisboa. Internacional portuguès, 350 milions de traspàs i 4 temporades de contracte en el Barça. Aquestes cames han estat unes de les més cobejades del mercat futbolístic europeu. Els poderosos clubs del calcio italià com la Juventus i el Parma el van tentar per aconseguir-ne el fitxatge. Mal aconsellat, Figo va incórrer en una duplicitat de contracte denunciada per la Federació Italiana, que el van sancionar a no jugar en aquell país durant 2 anys. Gràcies a aquest conflicte, el Barcelona ha pogut fitxar un dels cracs amb més futur del futbol europeu. Format en les files de l'Sporting de Lisboa, equip en el qual ha militat en totes les categories i del qual ha acabat sent un autèntic heroi, Luis Figo forma part de la millor generació de futbolistes que ha existit a Portugal des d'aquella que a la dècada dels 60 va estar encapçalada per Eusebio. Al costat d'homes com Rui Costa, Peixe o João Pinto, el nou jugador blaugrana es va proclamar amb la selecció del seu país campió del món sub-19. Tot i la competència d'altres cracs que triomfen en el futbol internacional, Luis Figo va ser proclamat el gener passat millor jugador de Portugal de 1994. Luis Figo ha estat fitxat pel Barça per cobrir el forat que va deixar Michael Laudrup amb la seva marxa al Real Madrid. El portuguès ha estat considerat un gran passador. Ell és un jugador elèctric en les transicions defensa-atac, en què sap aprofitar la gran potència de gambada i la visió per servir la pilota al company més desmarcat. Si cal, baixa fins al mig del camp per rebre la pilota. Desborda els contraris en l'1 contra 1 i la majoria de vegades busca l'entrada per la banda dreta, la seva zona natural d'atac. En l'eliminatòria de Copa de la UEFA contra el Real Madrid, Luis Figo va posar en evidència el defensa Manolo Sanchís amb les seves cavalcades per la banda dreta, on procura arribar fins a la línia de fons per fer l'anomenada passada de la mort. En els espais curts, el portuguès també resulta letal. Aquí deixa clavats Lassa i Sanchís i acaba fent la centrada. Veure Figo per l'esquerra no és gaire habitual, encara que si s'escau té prou recursos per resoldre la situació, com en aquesta jugada que després de driblar el seu marcador acaba rebent la falta. Els seus dríblings faran aixecar dels seus seients més d'una vegada els aficionats del Camp Nou. Figo atresora qualitats tècniques, com es comprova en aquesta acció, en què va acabar sent caçat per Luis Milla. No és un golejador, però fa valer la seva potència per fer entrar la pilota a les porteries adversàries. La majoria dels seus gols són des de l'interior de l'àrea. Figo no té un xut fort,
Per això, resulta estrany veure'l marcar un gol com aquest des de la llarga distància. Encara que és un jugador dretà, si ha de posar el peu esquerre el posa, com en aquest gol que acaba marcant amb la punta de la bota. El toc precís i la pilota a la xarxa. Una de les seves especialitats, assignatura pendent del Dream Team, són els llançaments de corna. Gairebé sempre des de l'esquerra per mirar de tancar la centrada buscant l'errada del porter o una rematada al primer pal. Però quan els córners es serveixen des de la dreta, Figo busca el cop de cap col·locant-se a l'àrea petita per dificultar la mobilitat del porter. En alguna ocasió ha aconseguit avançar-se a la defensa per marcar de cap gràcies a un bon salt. En la final de Copa de Portugal, Luís Figo va jugar el seu últim partit amb l'Sporting de Lisboa. El migcampista va ser un dels jugadors determinants en la victòria dels blanquiverds que des de feia 13 anys no guanyaven el títol. Figo, alçat a espatlles dels seus companys juntament amb el búlgar Balakov, va ser acomiadat com un heroi. Ara el present i el futur de Luís Figo és blaugrana. Ell és el primer crac portuguès en la quasi centenària història del Barça. Mejo Kodro, nascut el 12 de gener de 1967 a Mostar, Bòsnia. Ha jugat al Vélez Mostar i a la Reial Societat. Internacional iugoslau i bosnià, 700 milions de fitxatge i 3 temporades de contracte. Tot gran equip ha de tenir el seu golejador. Per això, Johan Cruyff es va fixar en el bosnià Mejo Kodro. Un davanter ràpid, hàbil i intuïtiu. L'exjugador de la Reial Societat serà qui aporti la màgia golejadora en aquest nou Barça. Com tot home gol, l'espai vital de Mejo Kodro és l'àrea, el lloc on els golejadors posen en evidència les seves virtuts, en què destaca molt especialment la de l'oportunisme. Qualsevol rebot és bo perquè la pilota, gràcies a una rematada ràpida, vagi al fons de la porteria contrària. Kodro fins i tot sap aprofitar els seus mateixos errors. Domina tots els secrets que guarden els golejadors, com el del control i la rematada a la mitja volta dins de l'àrea. No hi pot haver una pilota morta a prop de la porteria quan per allà ronda Kodro, perquè el desenllaç de la jugada és sempre el mateix, el gol del bosnià. Però a més de l'oportunisme, Mejo domina el sentit de l'anticipació. Guanya l'esquena dels defenses i creu amb sang freda sobre la sortida del porter. El mostrari de recursos de Kodro és variat. Encara que una de les seves millors especialitats, decisiva en el futbol d'avui dia, és trencar el fora de joc, Kodro viu constantment al límit de l'Orsay. L'hem vist arrencar de forma incorrecta i recuperar la posició, i al final aprofitar la seva incorporació per fer un gol, un dels 25 que va firmar la temporada passada i que el van convertir en el Godari d'Anoeta. La seva punta de velocitat fa que aprofiti molts serveis a l'espai obert, sentenciant el l'1 contra 1 davant dels porters. Sap xutar i ajustar els llançaments com ningú. Mejo Kodro és capaç de fer gol en qualsevol posició, gràcies a la seva intuïció. Aquesta va ser una de les virtuts que més va apreciar John Toshak quan el va fitxar del Vélez Mostar per substituir l'irlandès John Aldridge. El 9-9 del Barça
que amb el fitxatge de Codro torna a apostar per la figura d'un davantercentre clàssic, també destaca pel seu domini en el joc aeri. El mateix Barça ha patit, per pròpia experiència, les seves rematades de cap. Marca perfectament el temps de salt, sense perdre de vista en cap moment la situació del porter. Amb la marxa de Koeman i de Stoichkov, el Barça no es quedarà orfe de llançadors de faltes, perquè disposarà de les canonades amb la dreta de Codro. Un davanter que quan xuta estripa, i si no, que li diguin a Paco Bullo que es va quedar fent l'estàtua davant d'aquesta gardela. Des del punt de penal executa els llançaments amb autèntica sang freda. Fa prevaldre la col·locació per sobre de la potència. Codro mira de no efectuar el llançament fins que el porter es comença a moure. Tal és la variació del seu repertori que Mejo Codro remata gairebé tan bé amb la cama esquerra com amb la dreta, la seva natural. Això li permet buscar el gol des de qualsevol posició. Les rematades del bosnià són plenes de potència i col·locació. Mejo Codro, garantia golejadora per un Barça ambiciós. Gica Popescu, nascut el 9 d'octubre de 1967 a Calafat, Romania, ha jugat a la Universitat de Craiova, a l'Esteaua de Bucarest, al PSV Eindhoven i al Tottenham Hotspur. Internacional, preu de traspàs 520 milions de pessetes i ha firmat per 4 temporades. A l'estiu de 1990, Gica Popescu substituïa Ronald Koeman al PSV Eindhoven. 6 anys després, el romanès torna a ser el recanvi de l'holandès, ara en el Futbol Club Barcelona. Gica Popescu, igual que Koeman, gràcies a la seva visió de joc, serà el punt de referència del nou Barça. Popescu és un defensa dotat d'una bona tècnica, com ens demostra en aquest detall d'alta qualitat. El romanès també domina els desplaçaments llargs de pilota, de banda a banda del camp, per buscar sempre el company desmarcat. Gràcies al seu 1,85 m d'alçada, Popescu és un especialista del joc aeri i es podrà aprofitar d'aquesta manera de les centrades de Figo en les jugades a pilota parada. Malgrat no tenir la potència de xut de Ronald Koeman, amb qui inevitablement se'l compara, Popescu li agrada provar sort en els llançaments des de llarga distància. És on acostuma a fer gols com aquest que va marcar contra l'Anderlecht al trofeu Joan Gamper del 1990, jugat a l'Estadi Olímpic de Montjuïc. El romanès té una molt bona arribada a la zona d'atac, com va poder comprovar la pretemporada passada Carles Busquets, quan el romanès va rematar de cap i la pilota va picar al travesser de la seva porteria. En defensa, Popescu fa valer el seu sentit de la col·locació i de l'anticipació per prendre la pilota als contraris. I quan cal, sap ensenyar la llesca. En els llançaments de falta, Popescu encara ha de prendre força de Koeman. Després de vestir 4 anys la samarreta del PSV Eindhoven, la temporada passada, Gica Popescu va ser fitxat pel Tottenham Hotspur. A la Premier League anglesa, el nou jugador del Barça va donar mostres de la seva polivalència en sumar-se a l'atac per marcar gols com aquest que li va fer a l'Arsenal.
En el Tottenham, Jica, que es confessa gran amic de Hagi, jugava en una posició més avançada que la que ocuparà en el Barcelona. Jugava de 4 fent de pivot per davant de la defensa, la qual cosa li permetia intervenir més en les jugades d'atac per buscar la paret amb els companys i marcar gols que provocaven el deliri del White Hart Lane. Com a partir d'ara, voldrà fer vibrar el Camp Nou amb el seu futbol sobri, però sobretot eficaç. Ángel Cuéllar, nascut el 13 de setembre de 1972 a Villafranca de los Barros, Badajoz. Ha jugat en el Real Betis, internacional absolut, 500 milions de traspàs i ha fitxat per 5 temporades. Y ahora no me queréis. El seu ha estat un fitxatge envoltat per la polèmica, en què el Barcelona va fer valer la clàusula de rescisió del contracte del jugador per poder incorporar Cuéllar davant de la desesperació dels bètics empedreïts, que no volien perdre de cap manera la seva estrella. En pràcticament una sola temporada a Primera Divisió, Ángel Cuéllar s'ha convertit en una de les figures més preuades gràcies als 14 gols marcats que el van convertir, juntament amb el davanter de l'Oviedo Carlos, en el davanter espanyol més golejador de la temporada. En el partit contra l'Albacete, Cuéllar va fer els seus 2 primers gols a primera, categoria en què havia debutat la temporada 90-91 amb 18 anys. El fins ara jugador bètic va celebrar aquells primers gols al més pur estil Romario. Cuéllar, que té un estil de joc que molts comparen al de Chiqui Begiristain, va fer el que els anglesos anomenen hat-trick, 3 gols en un sol partit contra l'Sporting de Gijón. Ja en una final de Copa Juvenil contra el Barcelona, Cuéllar havia fet 3 gols i des d'aleshores els blaugrana s'hi van fixar. Aquest gol en planxa ha estat un dels més celebrats de tota la temporada al Benito Villamarín. Ràpid, hàbil i astut, Cuéllar, que ha estat durant 5 temporades a la primera plantilla verd i blanca, aprofita qualsevol ocasió per fer gol. Ha jugat en totes les categories de la selecció espanyola, en què es va proclamar campió d'Europa sub-16, i aquesta mateixa temporada Javier Clemente el va fer debutar a l'absoluta en un amistós contra Finlàndia. Contra el Tenerife, Cuéllar va marcar el 7è gol a primera amb un xut des de la frontal de l'àrea. La falta de davanters espanyols en una lliga en què la majoria de golejadors són estrangers ha fet que molts equips es disputessin el fitxatge de Cuéllar. L'andalús es presenta com el complement idoni de Mejo Codro. Tots dos formaran el tàndem golejador del Barça 95-96. Cuéllar ha demostrat al llarg de la lliga passada el seu olfacte golejador en jugades d'oportunisme. Tot i que fa 1,68 m, Ángel Cuéllar és un bon rematador de cap gràcies a la seva capacitat de salt i, sobretot, a la seva bona col·locació. Els 14 gols de Cuéllar en l'últim campionat són un repertori ben variat en què es combina el sentit de l'anticipació, el de la tècnica per marcar de vaselina sobre la sortida del porter, i el del dribbling en l'1 contra 1, en què deixa el contrari clavat en un pam de terreny. La cama bona del que vestirà a partir d'ara la samarreta número 10 del Barça és l'esquerra, amb la qual xuta des de qualsevol posició.
Ángel Cuéllar, l'únic fitxatge espanyol del nou Barça. Un Barça amb pòquer de cracs.